Nosaltres hem dit que volíem governar d'una altra manera, no? I no volem anar només a visitar els barris de Barcelona quan arribin les eleccions, sinó tot el contrari. Si estem aquí és per governar obeint, que han de ser els veïns i les veïnes qui ens recordin cada dia quines són les prioritats d'aquest govern municipal. I per això ens vam inventar les trobades amb l'alcaldessa, amb aquesta voluntat de que sigui una trobada directa amb veïns i veïnes, sense ordres del dia, sense mitjans de comunicació, sense, diguem-ne, cap censura. Som defensors de l'escola pública i volem accedir-hi. Per tant, et demanem que construïu escola suficient com perquè tothom qui vulgui accedir a l'escola pública hi pugui accedir. És molt important que es millorin el personal extern que ens ajuda a les escoles. Cada vegada venen menys hores a les escoles, no donem l'abast. Ja s'han tocat temes d'educació infantil, de primària, i ara hi ha el torn de la secundària. Estem molt amoïnats, no, hi ha un dèficit de places, sobretot a Gràcia Sud. A Barcelona ha baixat moltíssim, no? la despesa corrent de la Generalitat en matèria d'educació, per exemple, ha baixat, l'Ajuntament ha hagut de fer un sobreesforç en molts casos, però clar, no es pot demanar que s'inverteixin els rols, no? Vull dir que la Generalitat ha d'assumir moltes de les coses que li pertoquen. Las calles de Gracia están llenas de orines de perro y cagadas. Jo no tenia gos fins fa 7 mesos i criticava sempre els que tenien gos. La vida m'ha portat a tenir una gosseta fantàstica i em dono compte que no té espai, no té espai a Gràcia. Com a amos dels gossos hem de ser responsables, però també volem que s'acabi amb aquesta demonització dels amos dels gossos. Som tan dolents i tan guarros. Sí, n'hi han de guarros, sí, però no tots. Tenim idees, tenim projectes, tenim dubtes i voldríem que se'ns escoltés. Una ciutat és un espai compartit on hem de conviure molta gent i també animals. Hem de buscar les formes de convivència per garantir els drets a tothom, dels vianants i dels veïns i les veïnes i també dels animals. És el problema de soroll del descans dels veïns. Aquest problema de soroll ve per dos vertents. Una, quan les terrasses pleguen, o sigui allà a les 12 o a la 1 de la nit, surten uns senyors venent alcohol i droga. Llavors es formen uns saraus. L'altre vertent està propiciat pel propi ajuntament, que és amb la recollida d'escombreries. A 2:45 passa un camió. Després passa un altre camió, que és el de la neteja, a les 4 del matí, amb aigua a pressió. O sigui, el soroll que n'hi ha fins a les 4 o les 5 de la matinada és insuportable. Hi ha dos bars que obren a les 7 de la tarda, tanquen els dies de cada dia a 1:45 i les vigílies a 2:45. La gent s'està al carrer, xerren, etc etc. I ens hem queixat moltíssimes vegades tots els veïns del carrer en el districte i fins ara no ens ha servit de res. Sobre l'acollida d'escombraries i camió de neteja, això, mira, encara no, jo no ho he preguntat directament i això ho traslladem. Sé que hi ha algunes explicacions i que han de combinar moltes variables, no? I sobre el tema llauners i usos, això entenc que sí que enllaça més amb el pla de places que s'està treballant des del districte i que es farà amb participació veïnal. El tema dels refugiats, que em genera molta impotència i no sé què s'està fent i què és el que podem fer com a ciutadans de Barcelona. És sobre el tema de refugiats. Val? Aleshores, a veure, no és cap pregunta, sinó són convocatòries, perquè cada segon dimecres de mes hem convocat davant de les places, en el nostre cas, en la plaça de la Vila, una concentració per pressionar, anar pressionant en el govern central, el de Madrid, vaja. El problema és que els estats no estan a l'alçada. Estan mirant cap a una altra banda claríssimament. Estem fent tot el que podem des de Barcelona a diversos nivells i d'aquí poc anunciarem mesures. De les coses que hem fet que podíem fer immediatament és fer incidència amb altres ciutats a nivell internacional per veure si deixen que les persones que vulguin venir puguin arribar. Me gustaría saber si al final vas a decidir donar parte de tu sueldo y si es así, pues si lo harás público, a qué asociación y... Si no te importaría dar esta información. Gracias. Gracias por preguntarme lo del sueldo, porque es verdad, se ha hecho tanto mensaje contradictorio, ¿no? Y a veces no inocente, se generan polémicas falsas.
Te explico cómo ha ido. Nosotros firmamos un código ético, ¿no?, como Barcelona en Comú, que dijimos que no íbamos a ganar más de 2.200 euros en 14 pagas. Nos poníamos eso como sueldo máximo después de un proceso de participación donde se decidió esa cantidad. Entonces el sueldo me lo puso el Pleno, digamos, no nos lo pusimos nosotros, lo queríamos bajar, pero nos lo puso el Pleno. Y entonces lo que hacemos es, desde el primer mes, nosotros nos autorreducimos, nos separamos la parte, nos quedamos los 2.200 y el resto lo enviamos a Barcelona en Comú. Y Barcelona en Comú ahora está estableciendo un proceso de participación para que se decida dónde se destina, que serán fines sociales probablemente, se decidirá de forma participativa, transparente, y se explicará en la web a qué se destina ese dinero. Hemos renunciado a dietas. En el caso de la presidencia eran más de 2.000 euros al mes solo de dietas, ¿no? Y a todo eso nosotros hemos renunciado completamente, y eso es dinero que se va a destinar a la propia administración, ¿no? Gràcies per ser un divendres a aquesta hora aquí. I ens seguim veient a diferents espais de la ciutat.